portem uns quants partits de que cada vegada anem millorant les sensacions com a grup i individualment cadascuna, així que arribem als partits difícils més confiades perquè venim de partits enrere creixent com a equip i com a grup. Jo crec que com anàvem guanyant 2-0, ens hem confiat, a més el descans ha sigut una parada de jugar, que estàvem jugant superbé, així que jo crec que és perquè elles també han sortit més enxufades de voler guanyar i que nosaltres ens hem confiat.